Poble de Montseny, 668 anys després de la pesta. Renovar el vot de poble a Sant Marçal de Montseny. Benaurat Sant Marçal, testimoni fidel de Jesucrist. D'aquesta muntanya, beneeix i protegeix el poble de Montseny, que any rere any, peregrina a la teva vida per agrair la teva intercepció desviant el nostre poble de la darrera pesta del 1348, que va assotar a tota Europa i causar estralls amb la població. Davant d'aquesta desolació, el poble, encès de fe, amb les autoritats, van fer aquest jurament llavors, que avui, fidels a la prometença, acomplim tots nosaltres. Cada any acudirem amb les autoritats en processó de penitència a la vostra ermita o Sant Marçal. Si allunyeu ara nostre terrible mal. Aquella pesta varen ser alliberats i avui, en un any més, estem aquí per complir el nostre vot. O Santa Trinitat, Pare, Fill i Esprit Sant, que ens heu donat un intercessor tan gran, mireu el vostre poble, allibereu-nos de tot mal, concediu-nos de créixer amb la fe, esperança i caritat. I així pugueu gaudir amb Sant Marçal i amb tots els sants de la benaurança eterna. Per nostre Senyor Jesucrist. Amén. Podeu ser. Per sobre de tot, benvinguts tots vosaltres, personalment, l'ànima d'aquesta celebració. Benvinguts aquí, a aquesta ermita. Mireu, una mica preparant aquesta humilia que desitjaria que fos breu, no sigui cas, que després em prengui, vaig estar repassant el llibre de, excel·lent llibre, aquí el regal, de Joan Cortada i Martí, Montseny, Història d'un poble, que al final té un munt de pàgines dedicades precisament a l'ermita de Sant Marçal, el que ha sigut aquesta ermita, el que ha sigut el monestir. Bé, realment una cosa important, maca, que ha de fer amb aquests fulls que heu trobat a sobre de la cadira d'uns textos que havia preparat precisament en Carles, em sembla que havies preparat tu, bé, ho heu preparat vosaltres, que fa referència al que és la història, la vida, del que és aquesta ermita, no? Jo ara no entraré en aquests detalls de l'any 1053, el monjo Guifré, que el 1624 va deixar d'haver-hi ja aquí monjos, que el 1635 va passar a dependre del rector aquesta ermita de Sant Julià de Montseny. Tantes coses vaig poder llegir, la taula aquesta dels tres bisbes, perquè aquí amb aquesta taula diu la tradició que s'hi juntaven. Ara no deuen fer-ho amb aquesta taula, deuen fer amb una altra taula. El bisbe de Terrassa, el bisbe de Vic i el bisbe de Girona. I, bueno, i deliberaven i decidien, no? Poder també ho farien amb aquesta taula si se'ls convidés. Seria una bona idea convidar-vos. Seria una bona idea l'any que ve convidar-vos a tots tres. Poder demanar tant que us has d'aconseguir dir. Em sembla bo, ja, us hi veu. Ha estat molt contigo sortir a la Font Bona, naixement del Torrera, venir cap aquí, en processó. Jo us diria que centraria aquestes paraules només en un fet. Pot de poc. L'altre dia, erròniament, vaig dir, a plec de Sant Marçal i Maminó, pot